Junts i PSC governaran plegats a Manlleu. La formació guanyadora de les eleccions, amb Arnau Rovira al capdavant, pacta amb el PSC, liderat per Marta Moreta. El nou govern sumarà 12 dels 21 regidors del consistori. Es confirma, per tant, del tot el canvi d'etapa política a la ciutat. Esquerra, després de 20 anys a l'alcaldia, estarà a l'oposició. I també hi haurà canvi de govern a Santa Eugènia de Berga. Esquerra i els independents, que sumen majoria, han pactat i compartiran l'executiu. En quedarà fora Junts, formació guanyadora de les eleccions el 28 de maig i que havia ostentat l'alcaldia en majoria absoluta des de l'any 2011. Bona nit. A tres dies dels plens d'investidura es comencen a resoldre interrogants dels futurs governs municipals a Osona, però encara hi ha incògnites en diverses poblacions. Avui també explicarem que Sant Feliu Sasserra sortirà de la comarca del Lluçanès. Es farà efectiva així la posició d'Ara Sant Feliu, el grup que governarà el municipi, que es presentava per primera vegada i que considera que s'ha de respectar el resultat de la consulta de 2015, quan a Sant Feliu hi va guanyar el no a la comarca del Lluçanès. Municipis com Manlleu o Sant Vicenç ja tenen les piscines d'estiu obertes i a d'altres punts de la comarca ho fan aquest cap de setmana. Montesquieu ha instal·lat un nou sistema de cloració salina. El Manlleu femení presenta la segona incorporació de cara a la temporada que ve. Ha fitxat Marlena Rubio, procedent del Liceo, de qui en destaca la força i la velocitat. L'hermetisme que regnava fins ara a Osona pel que fa a pactes postelectorals comença a esvair-se. Una de les grans incògnites es resolia aquest dimarts a última hora quan el 9-9 feia públic que Junts per Catalunya a Manlleu, amb Arnau Rovira a l'alcaldia, governarà amb el PSC de Marta Moreta. Un pacte de governabilitat que envia Esquerra Republicana a l'oposició. Aquest partit havia tingut les regnes de l'Ajuntament de Manlleu els últims 20 anys. Després de dies d'hermetisme, Junts per Catalunya i el PSC han arribat a un acord per governar plegats a Manlleu. Amb aquest pacte, postconvergents i socialistes obren una nova etapa política i posen punt final a 20 anys, o el que és el mateix, 5 mandats de consistoris pilotats per Esquerra Republicana. La primera opció de Rovira, el clar guanyador de les eleccions municipals de Manlleu, era bastir un executiu ampli a tres bandes amb socialistes i republicans. És una proposta, però, que no va prosperar. L'aliança entre Junts i PSC posa punt final a la incògnita que van dibuixar els resultats de les eleccions municipals a Manlleu. Amb 1.952 vots i 8 regidors, Junts va ser el gran guanyador dels comicis. Ara, amb els 4 que va obtenir el PSC capitanejat per Marta Moreta, sumaran majoria absoluta. Un escenari que deixarà els 4 regidors d'Esquerra Republicana, una formació que ha encapçalat Eva Font, a l'oposició. També hi seran els 2 regidors de la CUP, els 2 d'Ara Gent de Manlleu Pacte Local i el d'Aliança Catalana. El pacte es materialitzarà aquest dissabte al ple de constitució del consistori, que se celebrarà a partir de les 12 del migdia. A Vic, aquesta tarda, Esquerra Republicana ha emès un comunicat en què el grup s'autositua a l'oposició. Expliquen que hi ha hagut contactes bilaterals amb Junts, la CUP, Ara Vic, el PSC i els Comuns, però que no n'ha sortit cap acord. Amb la decisió d'Esquerra de quedar-se a l'oposició i l'anunci de Miquel Illa, del PSC, que no prendrà possessió com a regidor, tot fa pensar que un possible pacte de govern a Vic seria entre Junts i Ara Vic, la formació vinculada al PDeCAT que lidera l'exregidor de CiU, Xavier Farrés. On sí que ja està clar que hi haurà canvis al govern i a l'alcaldia és a Santa Eugènia de Berga. Un pacte entre Esquerra Republicana i els independents, amb Cristian Parres i Josep Sallent al capdavant, suposarà desbancar Xavi Fernández, candidat de Junts, de l'alcaldia. Un gir de guió que posa punt final al lideratge dels postconvergents del poble, on han governat des de l'any 2011.
Encaixada de mans i cares somrients. És la imatge que exhibien aquest dimarts Josep Sallent i Cristian Parras. Són respectivament els candidats de Som Sant Eugeni de Berga, un partit vinculat a Esquerra Republicana, i d'Independents. A les eleccions municipals del passat 28 de maig van aconseguir 3 regidors cadascun, una xifra clau que ara els ha permès desbancar la força més votada al municipi, Junts per Catalunya, i el fins ara alcalde, Xevi Fernández, que per només 6 vots va quedar-se a les portes de la majoria absoluta. Dissabte haurà de cedir la vara a Parras, que és qui ostentarà l'alcaldia. Un gir de guió que des de Som Santa Eugènia s'ha de traduir en un canvi de rumb al municipi. Creiem que posem fi a 12 anys de govern de Junts i no ho podríem fer d'una altra manera que millor que de la mà de Josep Sallent i tot el seu equip d'Independents per Santa Eugènia. És passem full de 12 anys on la gent de Santa Eugènia, la ciutadania, poder no s'ha sentit prou recolzada i creiem que ara amb aquest impuls, en fer un programa d'esquerres, doncs posarem Santa Eugènia allà on es mereix. El cap de llista del Republicà, en Josep Sallent, serà el primer tinent d'alcalde. Amb Som Santa Eugènia, diu, van presentar programes electorals semblants, un fet que l'estiu passat els va portar a estudiar l'opció de presentar-se conjuntament, tot i que no ho van acabar fent. Ara que els números donen, però, tenen clar que no poden deixar perdre aquesta oportunitat. Això ens ha donat peu a que ara doncs, els números ens han sortit i bé, aquesta oportunitat no l'havíem de deixar aprofitar de cap manera. Esperem que nosaltres puguem donar un valor afegit a l'oposició i que ens puguin, l'equip de l'oposició, Junts, ens puguin donar un cop de mà i ens puguin ajudar amb diferents coses, que estem convençuts que ells tenen experiència i això ho podem fer. Per la seva banda, l'encara alcalde del municipi, Xevi Fernández, nega que el poble hagi demanat un canvi de rumb. Tenim pràcticament el 50% dels vots, doblem en vots a la segona força, ens hem quedat 6 vots de la majoria absoluta i, per tant, aquests resultats no es poden entendre de cap manera com una esmena a la gestió que hem fet nosaltres. Entenem que és un discurs, com deia, una mica interessat per justificar un pacte que ens sembla molt legítim, però que té una certa incoherència, que dos grups que fins fa 4 dies, teòricament, no es podien veure, no van ser capaços d'arribar a un acord per formar una llista única per les eleccions, que ara es vegin de cop i volta, no?, siguin socis preferents per formar un govern municipal. Per Fernández és clau que el nou govern aposti pel consens i desencalli el POUM. Tenim una assignatura pendent, que és l'urbanisme. Nosaltres hem començat el POUM i és imperatiu que aquest govern es posi d'acord i acabi el POUM i per anar bé que s'aprovi per unanimitat del ple, perquè si no, fins ara nosaltres hem consensuat moltes d'aquestes decisions importants i tot se'ns ha aprovat sempre amb els vots favorables, sense vots en contra i com a molt amb alguna abstenció. Per Fernández, el pacte entre Parras i Sallent és legítim. Que cap dels dos tingui experiència al govern, però anticipa que s'acabarà traduint en una frenada dels projectes que s'han activat els últims anys. Sant Feliu Sasserra sortirà de la comarca del Lluçanès. Era l'únic dels 5 municipis on el 2015 es va imposar el no a la comarca que en formava part en la llei de creació aprovada pel Parlament. Les eleccions del 28 de maig al municipi les va guanyar ara Sant Feliu, una nova candidatura que es presentava sota el paraigua del PDeCAT. Un cop s'hagi constituït el nou consistori, amb Joan Ramon Domènech a l'alcaldia, es convocarà un ple extraordinari per aprovar la sortida del Lluçanès, una sessió que tindrà lloc el dia 29 de juny. Ara Sant Feliu considera que s'ha de respectar la voluntat majoritària, el poble, en la consulta per la comarca i que, per tant, el municipi ha de tornar al Bages. Sí que defensen la continuïtat del Consorci del Lluçanès com a ens de prestació de serveis per als diferents municipis de la zona. Fins ara, Sant Feliu Sasserra governava Esquerra, que defensava l'opció de donar una oportunitat a la comarca sense sortir-ne d'entrada. La llei de creació de la comarca preveia com a data límit per desmarcar-se'n al març de 2026. Amb la sortida de Sant Feliu, la comarca del Lluçanès, que ha de funcionar amb una mancomunitat fins a la constitució del Consell Comarcal el 2027, quedaria formada per 8 pobles. Si el 2015 vam votar, aquesta votació s'ha de fer efectiva. El que no pot ser és que Sant Feliu voti que no i que ens hi fiquin a dit de la comarca havent sortit que no. Sí, el que volem deixar clar és que nosaltres no estem en contra de que es creï una comarca lluçanès, simplement en que si el poble en aquell moment vam decidir que no, és que no hi podem entrar-hi. Si el Consorci ens dona aquests serveis, per què hem de marxar del Consorci? És que no. No? Els serveis que estan funcionant bé del Consorci, evidentment, lluitarem per estar amb aquests serveis. I referent a la relació amb els altres pobles, que nosaltres no tenim cap problema, vull dir que amb tot el que puguem col·laborar, amb que tot el que ens puguem ajudar, doncs no hi ha d'haver problema. Creiem que és molt més efectiu un consorci ben portat i que funcioni que un consell comarcal. El cost no és el mateix.
Anna R. ha presidit avui per primera vegada un ple del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies, bon dia. L'encara alcaldessa en funcions de Vic s'ha estrenat com a presidenta de la cambra, càrrec que va assumir divendres de la setmana passada, i en la sessió s'han fet diverses referències al seu debut a la presidència. El conseller d'Universitats, Joaquim Nadal, ha afirmat que el Ter passa per Vic i per Girona, frase que després li ha esmenat el diputat biguetà del PSC Units per Avançar, Ramon Espadaler, recordant que el Ter passa per Manlleu, però no per la capital d'Osona. I el líder del PSC i cap de l'oposició al Parlament, Salvador Illa, ha citat l'exalcalde de Vic, Jacint Codina. Han estat moments distesos d'un ple que no ha tingut el mateix to tota l'estona. De fet, Junts, el partit d'Anna R., ha demanat al president de la Generalitat, Pere Aragonès, que convoqui eleccions a Catalunya. Torna amb els mateixos arguments i aprofitant que el Ter passa per Vic, presidenta. I també passa per Girona, però no passa res. Senyora presidenta, honorable conseller, sumar en primer lloc la nostra veu al tuit que feia vostè i d'agraïment als serveis d'emergència d'aquest país que tenien doncs, les malvestats de la pluja, dels rius, també del Ter el seu pas per Manlleu, que no per Vic, perquè conseller Nadal crec que ha tingut un petit lapsus. Hi ha aquesta frase d'en Cinto Codina, sigui això també dit en homenatge a la nova presidenta del Parlament que la felicito, que a mi em va traslladar el senyor Espadaler, una bona oposició això de fer un bon govern. Bueno, jo m'esforço a fer una bona oposició, demano que es faci un bon govern. La Federació Regional d'Esquerra Republicana ha escollit els representants de la Catalunya Central que opten a ser a les llistes del Congrés i el Senat en les eleccions generals convocades pel 23 de juliol. La representació de candidats de la zona l'encapçala Oriol Batlló, president del Consorci del Moianès i alcalde en funcions de Collsospina. Batlló ha estat alcalde des de 2011, càrrec que deixa aquest mateix dissabte. Als comicis del 28 de maig no optava a la reelecció. El quart lloc dels candidats d'Esquerra a la Catalunya Central l'ocupa la regidora de Sant Pere de Torelló, Griselda Castells. També hi ha Lídia Jorba, presidenta del partit a Rajadell, i Dani Barrera, regidor a Súria, com a segon i tercer candidats. Eloi Hernández serà el candidat de la Catalunya Central dels Republicans al Senat. Segur que continuarà en aquesta cambra el biguetà Josep Maria Reniu, senador des de fa 2 anys, per assignació directa del Parlament. Un veí de Vic de 40 anys ha mort aquesta passada matinada en un accident de trànsit a la C33 a Montcada i Reixac. El sinistre ha tingut lloc pels vols d'un quart de 4 de la matinada. Per causes que s'estan investigant, el turisme amb 2 ocupants ha sortit de la via i ha topat contra una tanca. El conductor ha mort i l'acompanyant ha resultat ferit crític i està traslladat a l'Hospital de la Vall d'Hebron. A Catalunya, en el que portem d'any, 67 persones han perdut la vida en accidents de trànsit a la xarxa viària interurbana. I d'altra banda, els Mossos d'Esquadra han detingut 4 persones pel robatori de 25 motos a Barcelona que després desmuntaven i venien per peces des de Vic. Segons la policia catalana, per robar-les, els lladres feien un seguiment previ de les motos, els col·locaven un dispositiu de localització i aconseguien engegar-les després de manipular la centraleta electrònica. Posteriorment, les deixaven a la via pública per comprovar si els propietaris tenien instal·lat algun sistema de localització, evitant així que fossin trobades al taller on les venien. Les motos que ningú anava a buscar les portaven a Vic, on les venien per uns 500 euros. Al taller ubicat a la capital osonenca, els 2 homes que les compraven les desmuntaven per revendre-les per peces i en alguns casos també per vendre el vehicle sencer en països estrangers. A Vic es van recuperar 9 de les motos robades. Els detinguts van passar a disposició judicial i van quedar en llibertat amb càrrecs. Falta poc més d'una setmana per començar oficialment l'estiu i ja hi ha algunes piscines de la comarca d'Osona que han obert portes, com les de Manlleu i Sant Vicenç de Torelló, i d'altres ho faran aquest cap de setmana. És el cas de Montesquiu, Torelló o Sant Pere. Montesquiu ha instal·lat un sistema de cloració salina per evitar productes químics. Els termòmetres van pujar mica a mica i, malgrat els episodis de pluja, ja hi ha algunes piscines que han obert portes aquesta setmana. D'altres ho faran els propers dies. És el cas de Montesquiu, que està acabant d'enllestir les instal·lacions per obrir divendres. Aquesta temporada el municipi ha fet una aposta per un sistema de cloració salina en 2 dels 3 vasos per evitar utilitzar productes químics. És un sistema que s'aplica després, un cop passat als filtres de la piscina, de la filtració. És un sistema que hi ha uns electrodes i a partir d'aquests electrodes s'aplica una corrent contínua i són els mateixos electrodes els que fan que generi doncs, clor natural o un desinfectant que el que fa és desinfectar l'aigua de la piscina. I amb això evitem doncs, que hi hagi clor químic.
Aquest tipus de cloració té avantatges per la salut de les persones i pel medi ambient i també facilita el manteniment de l'espai. No irrita els ulls, no seca la pell, l'aigua és més transparent. Pel que fa al medi ambient, doncs, també hi ha bastants avantatges, perquè bueno, a part que utilitzes tot productes naturals, doncs, també no s'ha de buidar la piscina un cop l'any, perquè les piscines públiques s'han de buidar perquè no hi hagi acumulació d'àcid isocianúric. En aquest cas no caldrà. I bueno, també ens estalviem diners en quant a manteniment, que també serà més senzill. A Sant Vicenç de Torelló l'equipament ja està obert des d'aquest dilluns. Ahir, poc minuts després d'obrir, ja hi havia una persona nedant. El primer dia n'hi van passar 5 al matí i una vintena a la tarda. En aquest municipi també apliquen mesures d'estalvi d'aigua. Vam arrencar amb aquesta incertesa de si podríem omplir o no per aquestes restriccions d'aigua. Sembla que la cosa doncs, ha anat millor. Aquest any l'obrim una setmana abans que la normal, ja que l'any passat veníem d'una temporada amb unes temperatures molt altes. El que fem és tenim una recirculació d'aigua en la que es fa servir el camp de futbol que recircula tots els dos equipaments i, per tant, doncs, es reaprofita i el que intentem doncs, és minimitzar aquest consum d'aigua. Les pluges dels darrers dies han permès, per exemple, que la gespa de les piscines estigui en perfectes condicions, però a causa de les restriccions per la sequera no la podran regar d'entrada en tot l'estiu. Les piscines municipals també seran un refugi climàtic en episodis de temperatures extremes. El Martinelli a Manlleu ha presentat un nou fitxatge de cara a la propera temporada. Ahir el club presentava la segona incorporació, Marlena Rubió, procedent del Liceu de la Corunya, amb qui vol incidir en la davantera. La jugadora de Caldes d'Estrac explicava que entrar al Manlleu per ella és un pas molt important i que té l'esperança de guanyar-hi títols. El tècnic del conjunt groc i vermell, Jordi Boada, explicava que Rubio els pot aportar molta força i velocitat a la pista. Després de quedar quartes a la temporada regular, marcada sobretot per la lesió de llarga durada d'Anna Casarramona i de Nara López, així com la caiguda de l'equip als quarts de final de la Copa de la Reina, el conjunt manlleuenc ja ha inclòs altres fitxatges a la seva plantilla, com el de la jugadora vilanovina Blanca Engrill, que venia de l'Igualada femení. Sí, la veritat és que per mi és un pas molt important i el faig amb molta il·lusió. I crec que poden venir coses molt xules aquí. Tinc molta, molta il·lusió. Per mi és com un extra, diguéssim, el venir aquí i em fa molta il·lusió poder assolir a guanyar títols, diguéssim, i crec que és molt possible. Jo crec que ara està doncs, entrant en aquells anys bons de com a jugadora, no? És cert que és molt jove, té uns 20-21 anys, però bueno, em comentava que des dels 16 que està jugant hoquei lliga, per tant coneix la categoria. Ve una mica doncs, a portar això, no? Aquest plus que et donen les joves de punys, de força, de velocitat, i bueno, esperem doncs, que realment s'integri ràpid i que pugui donar el màxim. L'Institut Castell del Quer de Prats de Lluçanès representarà a l'Atlàntida de Vic el seu espectacle No tot és fama, un projecte que ja s'ha convertit en tota una tradició. Fa més de 20 anys que alumnes de quart d'aquest centre fan un projecte teatral que any rere any és tot un èxit. Per primera vegada, el musical arribarà a Vic. No tot és fama. És l'obra de teatre que els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Castell del Quer de Prats de Lluçanès representaran a la Sala Gran de l'Atlàntida el pròxim 20 de juny. Una novetat que no havia passat amb cap altre curs i és que l'obra, aquesta vegada basada en la pel·lícula i musical Fama, és una activitat que repeteix cada curs des de fa 23 anys i que comença tan bon punt arrenquen les classes al setembre. Al setembre engeguem el projecte, fem càstings per conèixer els alumnes que en molts casos no els hem conegut abans, bé, no els coneixem dels cursos anteriors, i a partir d'aquí el que fem és intentar veure quin musical se'ns adiu als nanos que tenim, als alumnes que tenim. És la primera vegada que una obra feta pels alumnes de l'Institut de Prats es representa a Vic. Ja l'han representat en diverses ocasions, però portar-la a l'Atlàntida és tot un repte. I és un repte fer-ho, clar, en un lloc com l'Atlàntida, amb la infraestructura que hi ha, amb l'escenari que hi ha, i sí, un repte de ganes i sí. Enguany, l'obra ens explica la història d'un grup d'estudiants del Centre d'Arts Escèniques És Art, on es va gravar Fama, que estudien música, ball i interpretació per complir el seu somni. Tota una història de superació on també hi ha lloc per l'humor i on, evidentment, no hi falten els balls, la música i les històries d'amor. L'estrena es va fer a finals del mes de març a Prats de Lluçanès i també a principis d'abril a Sant Feliu Sasserra, amb una gran presència de públic.
Encara queden uns dies per portar-ho a l'Atlàntida, però els alumnes asseguren que ara per ara no tenen nervis. Bé, de moment no, però abans de sortir sempre hi ha una mica de nervis. Ganes moltes, nervis de moment no, però anirem allà a disfrutar i a fer-ho el millor que sabem. Com que ja l'hem fet 4 cops, nervis de moment no, però ja arribaran, perquè és un lloc més gran. La representació a l'Atlàntida el dia 20 de juny serà a 8:15 del vespre i tot i que encara queden entrades, s'estan venent a molt bon ritme. Ho deixem aquí per avui, demà hi tornarem amb més notícies. Que vagi molt bé. Bona nit.